Tots sabem que hi ha tres tipus d'equilibri, que són l'estable, l'inestable, en el qual si separem de la posició d'equilibri col·lapse, i l'indiferent, que pot estar fixe en qualsevol posició. Hi ha objectes que per la seva forma tenen un equilibri estable, com seria aquesta cullera. Podem trobar aquest punt d'equilibri estable. Això ja sabem que és degut a que el centre de massa es queda per sota del punt de recolzament, de tal manera que sempre tendeix l'objecte a tornar a la posició d'equilibri, perquè quan el moc el centre de massa tendeix a pujar. Llavors, si invertim l'objecte, evidentment el centre de massa es queda per damunt de la posició d'equilibri i llavors no hi ha manera de trobar un equilibri estable, sempre és inestable. Però aquest objecte el podríem estabilitzar baixant el centre de masses. Per exemple, si afegim aquesta pinça, ara hem baixat el centre de masses, per tant ara ja trobarem una posició d'equilibri estable, que serà aquesta. L'objecte que era inestable ara se'ns ha estabilitzat. A partir d'aquí podem fer equilibris més o menys curiosos, amb combinacions d'objectes, per exemple, amb un tap en el qual hem clavat un clau o una agulla. Si afegim dues forquilles, resulta que el centre de masses ens quedarà per sota del punt de recolzament i per tant l'equilibri sempre serà estable, encara que el punt de recolzament sigui el cap de l'agulla, l'equilibri sempre és estable. L'objecte pot oscil·lar al voltant de la posició d'equilibri, però mai caurà. Si tirem una mica amunt les forquilles, doncs el centre de masses es anirà aproximant al punt de recolzament, que és el que passa ara. Les oscil·lacions seran més lentes, i si les pugéssim més, doncs arribaria un moment en el qual el centre de masses estaria per damunt del punt de recolzament i l'equilibri es transformaria en inestable. A partir d'aquí podem fer equilibris més complicats amb diversos objectes, una mica com els que fa una japonesa, que fa uns equilibris impressionants amb quantitat d'objectes enormes, que es diu Miyoko Shida. Aquests són més senzills, però farem el que podrem. Es tracta de, per exemple, agafar una sèrie de cartrons, d'objectes d'aquests, els hem donat forma de L perquè així seran estables. Tindran el centre de masses per sota del punt de recolzament. Equilibrem el primer amb alguna cosa lleugera, per exemple, una goma del cabell de nen petit. I a partir d'aquí els anem connectant. Anar-lo connectant amb els altres. Quan tenim el punt d'equilibri d'aquest segon, el recolzem en un tercer. Llavors hauríem de buscar el punt d'equilibri d'aquest tercer. Intentem que això s'aguanti amb un suport. Amb més paciència en podem posar més. I un cop ho tenim, veiem que és estable, perquè el centre de masses està per sota del punt de recolzament. Evidentment, si traiem un dels objectes, encara que sigui més lleuger, el conjunt col·lapsa.